Dins del marc dels actes de la Festa Major de Calafell, aquest diumenge 2 de juliol es va viure la tercera edició de l'Open de Dòmino de Festa Major i quart de la Barretina. Organitzat pel Club de Dòmino Calafell tot l'any, el bar del pavelló Joan Ortoll, ple de gom a gom, va viure una de les edicions més exitoses que recorden parelles procedents de l'Ampolla, Canyelles, Reus, Vendrell, Torredembarra o Salou, entre d'altres. Tenim 41 parelles aquí participant, que jo crec que és inclús el rècord d'aquest any, perquè normalment van entre 25 i 35 parelles es belluga com a molt. I aquesta vegada, l'última vegada que vam fer l'Open del Paco Orbé, l'homenatge al Paco Orbé, érem 38. I avui som 41, també jo crec que és una miqueta motivat per la polèmica que hi ha una polèmica molt gran entre la federació i els clubs, i vam quedar que avui al finalitzar l'Open doncs ens juntaríem per veure si entre tots hi trobem una solució. Aquest conflicte es deu a una sanció que la Federació de Dòmino de Tarragona va interposar a dos jugadors de Canyelles, tot després que, en motiu d'un campionat d'Espanya, un d'aquests demanés la baixa a la demarcació de Tarragona per jugar amb la de Barcelona, però quan el jugador va arribar al campionat se li va impedir jugar, i de retruc, per posteriors al·legacions, també va ser sancionat el president del seu club. Perquè van haver les discrepàncies, els van sancionar sense jugar, però ja porten un any sense jugar i nosaltres creiem que això és una sanció desmesurada, que no té sentit per jugar al dòmino entre amics un dissabte. I llavors, doncs, bueno, nosaltres ens volem assentar, inclús plantejada que si no se soluciona això, parem el dòmino, fent vaga fins que no s'arregli. Tornant al quart Open de la Barretina, des del club es mostraven satisfets de la jornada i van voler reconèixer la tasca que l'expresident va dur a terme tant pel club com per la Federació de Tarragona de Dòmino durant molts anys. A veure, jo crec que som un club modest dintre del que és la d'allò, però tenim un president honorífic, tenim una persona que és el Paco Orbea, que és una persona que ho ha mogut tot. Ell ha muntat el dòmino i avui no sé per què no ha vingut, perquè se'n deu donar, no vol plorar, però és ell el que ha sigut l'ànima de tot això. Precisament Paco Orbea també va ser qui va decidir que la parella guanyadora d'aquests Opens s'emportés una barretina. Enguany la parella que s'ha fet amb ella va ser la de Pilar Araujo i Francesc Martínez, del Club Dòmino Marulo de Barcelona, incorporant-se així al palmarès que el 2014 van estrenar la parella formada per Albert i José María, el 2015 per Mendoza i Martínez i el 2016 per Sebastián i Ángel Gómez.